Sanz. Els fets jutjats, recordem, van ocórrer entre els anys 2007 i 2009. Ara fa 3 anys, el 19 de febrer de 2010, 3 treballadores de Televisió Valenciana van denunciar Vicente Sanz per abusos sexuals. Les 3 treballadores van acudir als jutjats de Paterna de primera instància després d'intentar, sense cap èxit, que la directora Lola Johnson i l'aleshores director general, el senyor López Jaraba, les pogueren atendre per a paralitzar uns fets que han estat considerats per tot el món que ha tingut coneixement d'ells com vexatoris i humiliants. Ha sigut el que podríem dir un cacic. La paraula que més li representa seria o capo o cacic. Posiblemente el máximo responsable o el encargado, efectivamente, de ejecutar todo lo que quería hacer el Partido Popular con Televisión Valenciana. Realment qui ha controlat Radio Televisió Valenciana i això li ha permès perseguir a aquelles persones que no, no seguien les directrius marcades pel Partit Popular i premiar a persones que eren dòcils i que seguien els dictats del PP. Ja vaig dir presumint de que allí no se manejava un bolígraf ni un foli sense el seu consentiment. Que sí, que igual la Generalitat manava un president, però allí no te l'emanava ell. Això ho ha dit ell per activa i per passiva. Que a Vicente Sanz només li faltava passejar-se a cavall per l'empresa. I jo crec que és una bona explicació del que era Vicente Sanz. Vicente Sanz era l'amo de Radio Televisió Valenciana. Ella ha establit una estructura de poder dins d'una empresa pública a base de crear les seues xarxes clientelars, d'amistats, de gent a la que li pagava sobresous, de gent a la que li donava favors i de gent a la que, en totes les paraules, se follava. És a dir, ha tingut les dues coses, no? Ha sigut palo i zanahoria. Els amics tots i els enemics a per ells, no? La paraula última sobre protecció a les víctimes de violència de gènere les tenia, en últim cas, el cap de recursos humans, qui era el que tenia la capacitat sancionadora. En aquest cas, justament, ens trobem en què la persona que tenia la capacitat de sancionar a qui cometera un abús sexual era aquella persona que, suposadament, i per les denúncies de les dones a les que nosaltres donem tota credibilitat, va ocórrer així, era qui estava practicant aquestes conductes recriminables. Radio Televisió Valenciana, en el moment dels fets, estem parlant dels anys 2007, 2008, 2009 i primers del 2010, no tenia cap instrument per a detectar aquests fets que estaven succeint en la casa. És més, el secretari general, el senyor Vicente Sanz, era el màxim responsable no només de la política laboral, sinó també de la prevenció de riscos laborals i també de la custòdia de les dades personals dels treballadors en poder de l'empresa. El que està clar és que així hi havia un senyor que era secretari general que va cometre els seus delictes presumptament en ús del seu despatx oficial, en ús del seu càrrec oficial, i pareix increïble que s'hagi pogut tardar 3 anys a decretar algo que nosaltres pensem des del primer dia que està claríssim i acreditat, que l'empresa és responsable del que va passar en Radio Televisió Valenciana. És més, que el senyor López Jaraba, director general, que la senyora Lola Johnson, directora de Televisió Valenciana, coneixin almenys amb 10 dies d'antelació el seu esclat en premsa tot el que va succeir en el cas Sanz i no feren absolutament res. Ser el responsable màxim de les relacions laborals qui estava denunciat implicava que tota l'empresa, com està veient-se en aquests moments, era responsable del que passava, perquè no hi havia mecanismes per a protegir a les víctimes i a les treballadores de que patiren aquestes circumstàncies. I, per tant, el problema laboral era un problema que afectava al conjunt dels treballadors de Radio Televisió Valenciana. Si qui havia de vetllar
perquè es respectaren les normes de funcionament de la casa, com a màxim responsable de recursos humans, era el principal incomplidor, era que hi havia una perversió en les relacions laborals que es mantenien en Ràdio Televisió Valenciana. Sabien que l'existia en l'àmbit econòmic i s'havia saquejat l'empresa, però nosaltres també vam ser els primers sorpresos que el grau de depredació que hi havia per part de la direcció de l'empresa arribara a tant, i consideràvem imprescindible que per a defensar el col·lectiu s'actuara directament també per la via penal des de la nostra part contra el que havia sigut el màxim responsable de recursos humans. Ràdio Televisió Valenciana havia d'haver-se presentat abans, inclús que les tres treballadores presentaren la seva querella, perquè el senyor Jaraba ho sabia, la senyora Johnson ho sabia, havien d'haver despatxat de forma fulminant a este senyor amb un expedient disciplinari, havien d'haver-se personat als tribunals i havien de prendre decisions respecte a este cas, però no ho feren, al contrari, amagaren, protegiren i encobriren el senyor Sanz, i tot això, evidentment, és una mostra més de la forma d'actuar de Ràdio Televisió Valenciana. Parte de la gente que entró con él, que ha seguido siempre sus dictámenes y sus cuestiones, ha sido la que más ha participado verdaderamente en el expediente de regulación de empleo. Està fet pels seus cadells, és normal que s'hagin ensenyat d'ell. La gent que ha practicat, el que ha portat a terme l'ERO, eren els ajudants de Vicent Sanz en la seva època de màxim esplendor, gent que ha col·locat ell, que ha format ell i que els ha transmet les seues formes de fer les coses, per tant no és d'estranyar. Estas tres persones pues, han acabado en la calle, directa y llanamente. El mensaje que se le ha mandado es que desde una empresa pública, tres trabajadores que han sido acosadas sexualmente se han ido con el ERE, y me imagino que si no se hubiesen dicho, intentado deshacer de ellas de cualquier otra forma. Per més que aquelles persones que havia col·locat Sanz dins de la empresa, en la direcció de la empresa, hagin pogut executar l'ERO i tirar a les tres persones que denunciaren, en un missatge lamentable per a la resta de treballadores, no només d'aquesta empresa, sinó de les empreses en general. És a dir, un missatge que és, si vostè denuncia a qui està agredint-la, pot pagar-la, sempre que aquesta persona siga poderosa o tinga poder dins de l'empresa, pot pagar-la en anar-se'n al carrer. Per tant, és una amenaça cap a les dones en conjunt amb les empreses públiques, en la nostra en particular i en les empreses en general, de que millor calladetes, millor aguantat, perquè si no acabareu en el carrer.